Programa TV. La Fundació acomiada la temporada amb una derrota per 1-2 davant el Granollers. Abans de començar el partit es va fer passadís als campions i equips que han aconseguit ascensos del futbol base de la grama. Juvenil femení, l'equip inclusiu infantil A, infantil femení i juvenil A, amb el seu ascens nacional, han estat els equips que han rebut l'homenatge. Enhorabona als nostres campions. El partit del primer equip va començar malament, amb un gol en contra als 3 minuts. De córner va marcar el Granollers un remat sense posició i després d'un bon inici dels visitants, la Fundació es va recomposar i va començar a crear perill en atac. Padilla rematava. Omar la caçava al vol i feia un remat acrobàtic que no li sortia entre els tres pals. Canelada també s'animava a xutar des de fora de l'àrea, però el seu xut tampoc trobava porteria, ho intentaven els colomencs. Era Padilla el que faria l'empat després de deixar enrere un parell de defenses, xut inapel·lable. El porter del Granollers només va poder mirar com entrava la xarxa. De falta també volia marcar Joel, però estava massa juny i se li en va el seu remat. Isaac Padilla ho remata tot i ho va tornar a demostrar posant el peu quan ja s'estava caient. Ell mateix va intentar una gran passada amb l'interior i Samu, que havia estat molt actiu durant la primera, no arriba còmode a rematar. Nyito Peral buscava avançar els blaus. I atenció a la boníssima oportunitat per Padilla, que davant el porter primer no marca i després cau podent rebre penal del porter. S'escapava el gol. La última de la primera seria pel Granollers, es marxa alta i empata el marcador en el descans. La segona començava com la primera amb un remat de córner dels visitants, aquest cop fora. I també als 3 minuts de la segona va arribar el gol del Granollers, passada dins de l'àrea, remat impossible de parar. Tornava a reaccionar la grama, gran oportunitat per l'empat. Toni, que seguia fent un gran partit, desviant aquest remat a boca de canó. Padilla i Cristóbal van combinar bé, però l'últim acaba rematant fora finalment. I una parada més de mèrit del porter colomenc, va volar Teixeira. En aquest partit va debutar un juvenil, va fer un gran partit. Una ocasió més, aquesta amb poc perill pels del Vallès. Atenció, perquè Joel demana mà i sembla que pot haver-hi en aquesta jugada dins de l'àrea. Plovins va tenir una claríssima acabant el partit per fer el 2-2. I la última va ser en aquesta jugada que va quedar anul·lada per fora de joc de Padilla, que encarava sol cap a porteria. Bueno, sí que és cert que el ja tenir el descens confirmat és un partit difícil de jugar, hem intentat ser el màxim professionals possibles fins al final. Sí que és cert que ha estat una llàstima aquestes últimes jornades, perquè l'equip ve de fer unes últimes 8 setmanes possiblement a un bon nivell, que per detalls no s'han pogut donar els resultats, però ha estat donant la cara davant de tots els equips. La setmana passada a Camp de la Llagostera del líder vam mereixer molt més. I una llàstima, penso que no ens ho mereixíem cap de nosaltres, pel treball, pel club, per la confiança que s'han depositat en tots nosaltres. Una llàstima i demanar perdó.